agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Vora, 14, 15 anys en la política, s'ha jubilat i ara ha renunciat a la seva retribució com a alcalde de Cima de la Vall d'Igna i també com a representant de la Mancomunitat de la Vall d'Igna. Parlem de Víctor Manzaner, que és el nostre convidat avui en aquest test de magazín que tornem a arrencar així des de l'hotel RH Bairén en Spa de la platja de Gandia, el nostre escenari habitual. Víctor Manzaner, que ja es troba a nosaltres per a fer el repàs d'aquesta trajectòria política, però també anirem a la part més personal. Víctor, molt bona vesprada. Bona vesprada i encantat d'estar amb tots vosaltres i amb totes vosaltres. Volíem compartir este moment especial, especial i no massa habitual. Després de 42 anys de cotització a la Seguretat Social, ha renunciat a la teua retribució com a alcalde per a passar a rebre la pensió de jubilació corresponent. Deia jo, això no és molt habitual, que jo, fins on m'arriba la memòria... Per desgràcia, és així. Jo, hi ha voltes que m'estranyen del que veig per ahir, però bueno, de tota manera jo crec que és una cosa normal, no fer ninguna cosa de l'altre món, no sóc un heroi, no sóc res més. Ha fet una cosa que és el que s'ha de fer. Primera, jo vaig entrar així pues, de pura casualitat, no volia ni professionalitzar-me ni res, això ho deixo per uns altres, als que els agrada això i els que vulguin viure d'això. Jo no vull viure d'això, jo veig de la feina que jo he fet. Això sí, he estat molt content d'estos 6 anys que de moment sóc alcalde i dels 8 anys que he estat com a regidor, jo sol, en una corporació, i bueno, si sóc alcalde és perquè s'haurà treballat, perquè també tinc un molt bon equip i estic content. I a més, ser alcalde del teu poble, per això representa per a mi una satisfacció i honor, i més encara quan jo he estat moltíssims anys, més de 40 anys sense viure en el meu poble. Ara he recuperat el meu poble, visc en el meu poble i de moment sóc l'alcalde del meu poble, estic content. Jo crec que el que jo he fet és una cosa normal, jo crec que no hauria de ser ni tan sols noticiable, simplement és el que hauria de fer tot el món. Jo crec que estar en una administració més de 8 anys és professionalitzar-se. A no ser que no hi hagi ningú més, no té més remei, però no, jo crec que en 8 anys es poden fer moltes coses, jo crec que he fet tot el millor per al meu poble. El poble ha respost, ha sigut un poble que participatiu, ha sigut un poble crític, i això és molt bo també, que sigui crític en la seva corporació, sobretot en el seu alcalde, que és el que representa aquesta corporació, i aquest equip de govern, i per tant estic content. Però el temps passa, ens fem grans, i per tant toca anar-se'n. I me'n vaig en totes les... Bueno, me'n vaig, no me'n vaig al calde encara, però sí que renuncie al meu sou, ara pues, viuré... Manté les responsabilitats de com a conciliat, sí, manté les responsabilitats exactament en el mateix horari, continuarà molt matí a l'Ajuntament, jo sóc anar a l'Ajuntament cap a les 6 i mentre 6 i mi ja serà menys quart, aniré vesprades, això la ciutadania no va notar absolutament res, exactament seré el mateix, simplement és que pues, ara el que em pagarà serà la Seguretat Social com a jubilat, que també tinc dret després de 42 anys, com has dit molt bé tu, de cotització, evidentment. Sí, quan arriba el moment d'anar-se, de tancar la porta ja de forma oficial, diu que se n'anirà amb un bon sabor de boca? Jo crec que sí. O amb alguna espineta de no haver pogut aconseguir alguna qüestió? Sí, però és com en totes les coses. Sempre te'n vas en alguna cosa que t'hauria agradat fer, però jo crec que han fet coses molt interessants. De, per exemple, pues jo ara vaig assabentar l'altre dia que he fet 2,5 quilòmetres de renovació de xarxa pública de sanejament i de potable. Bueno, això, 2,5 quilòmetres per un poble com Simat és molt. Però això jo crec que ho fan tots. Els alcaldes han de fer, han de treballar per al seu poble, això està clar, però també jo el que volia també era elevar un poc la cultura cívica i la
cultura en general del meu poble. Jo crec que sigui molt interessant. Crec que ho hem aconseguit, que encara falta molta feina, però estem aconseguint. Tota la cultura participativa ha sigut molt interessant. En Simat s'han fet carrers a votació popular, a través dels pressupostos participatius. I això ens satisfà, perquè jo vull que el poble sigui conscient que els diners que nosaltres gestionem són d'ells, no són ni de l'alcalde, ni dels regidors, ni ningú. Són els diners del poble. I el poble té tot el dret del món a exigir-li a l'alcalde i a l'equip de govern i a la corporació sencera a que faci les coses com ells volen. El poble passa igual que com els que estem al front d'un equip de govern. Però n'hi ha moltes que ens enganyem i n'hi ha moltes que l'encertem. Som humans, què anem a fer? No som Superman, ni som els millors de tot, però bueno, intentem treballar, que això és el més important. Jo crec que en treball, vocació, dedicació i a més, escoltar a la gent i que la gent també participi, en això jo crec que es pot fer una gestió, jo crec que prou acceptable. I això és el que estem intentant. I quant a elevar la cultura, bueno, hem aconseguit, encimat, gràcies a la Mancomunitat de la Vallina, que l'hem salvada també, tres pobles xicotets hem salvat una Mancomunitat. Tenim una cosa que no li hem donat des d'un toc que no s'hi ha donat, jo crec que la importància que se li ha de donar. Tenim el primer centre d'interpretació de música medieval de tota Espanya i el segon que n'hi ha en Europa. El primer està en Colònia. Per tant, aquestes coses són molt importants. També hem treballat molt el tema encimat era un poble que quan en l'any 2009, 10, 11 va vindre una crisi molt forta, dos cooperatives que hi van tancar i molta gent se'n va anar a l'atur. Simat continua sent un poble que és del sector cítric, per tant, allí no n'hi ha, no és com Benifairó, que té grans magatzems. Simat només que n'hi ha un, la majoria de la gent activa són agricultors i per tant, això n'hi havia que treballar molt això. I això crec que ho han fet també, hem estat treballant a través de tallers ocupacionals per a fer una gestió forestal molt important. Simat té un patrimoni forestal riquíssim, en flora i fauna mediterrània, i això n'hi havia que salvar-ho. I això ha donat feina a 50 persones en els últims 6 anys i també que les muntanyes estiguin una mica netes per a que no hi hagi tant incendis. De fet, en un any se n'han evitat dos, gràcies a aquest treball que s'ha fet. I això és molt important, això és molt important. Aquesta oferta que deia que s'ha millorat la situació, les condicions de vida en Simat, l'oferta que hi ha, i això ha tret a gent d'altres nacionalitats que han sigut ben rebuts en Simat, que ha fet incrementar la població. Sí, sí, allí tenim una població romanesa de vora 500 persones, o més, crec que són una mica més. Però els fills ja són valencians, són valencianes, ja han nascut així, per tant, s'han integrat perfectament. De fet, també una població menor ha descendit ara un poc en els últims 2 anys per culpa del Brexit, que són els britànics. Sí. Però ahí tenim una pedania, el Pla de Corrals, on hi han instal·lats, doncs, fins fa poc eren 180, ara s'ha quedat, n'hi ha uns 100, 102. Però, de totes maneres, és una comunitat molt important. I de la tercera comunitat és la búlgara. També n'hi ha quasi 100 búlgars allà encimat. Però els romanesos són els que hi ha més. Els romanesos estan treballant en tot, en l'horta, són també en tallers, se'n van també a altres llocs i estem contents, s'han integrat, participen pràcticament de tot. Es va costar, jo em vaig acostar molts a ells, fins i tot vaig fer el primer salut que vaig fer en el primer any de la festa, el vaig fer en romanès i en valencià, i em van criticar. Tot un detall. Sí, no, però se n'alegraren. Víctor, has comentat al principi de la xerrada que tu vas arribar per casualitat a la política. Sí, jo simplement vaig anar perquè uns amics meus em van dir que els ajudara com a periodista per a fer un reportatge. Jo ja havia fet algun reportatge sobre el famós Manhattan de Cullera i després m'havia assabentat que en la Valldigna, sobretot en el meu poble, anàvem a fer un pai, un hotel dins del monestir, una línia d'alta tensió que passava pràcticament per al costat del casc urbà. Totes aquestes coses a mi em van cridar l'atenció, ho vaig publicar, fins i tot vaig fer alguna denúncia sobre algunes irregularitats que s'havien fet en aquell temps. Bueno, això va fer que la gent, bueno, pues a veure si tal, ajuda'ns, perquè no, així no tenim. Bueno, els vaig ajudar, van crear una cosa que es deia Arquiris, que era un grup heterogeni de gent sense ninguna afiliació política, però això sí, gent que havia estat en partits polítics, però que en aquest moment no n'hi havia, i que fins i tot els quatre primers que anàvem a la llista no vivien ni tan sols en aquell temps d'encimat. I a partir d'ahir, després hi ha com Esquerra Unida, que va ser precisament els dos primers que vaig portar, a Simat van ser Joan Ribó i Mònica Oltra, que estaven dins del meu grup Esquerra i País, i el primer any que vaig presentar va ser un desastre com Esquerra Unida, perquè per dos vots vaig eixir. I després ja en el 2015 vaig tindre la sort de que traure ser el partit de l'Esquerra, ja com Esquerra Unida vaig presentar, ja
estava ja afiliat, em vaig afiliar l'any 2009, vaig estar en l'executiva de País també, i ja va ser en el 2015 quan jo crec que gràcies a la feina que havia fet com a oposició, i jo sol, i també a l'equip que portava, doncs va sonar la campana, va impactar els tres partits de l'esquerra, Compromís, PSOE i Esquerra Unida, i esta segon volta, en el 2019, doncs, bueno, van treure 200 vots més, i en això estic content. La gent, jo crec que és comprensible, la gent és crítica, i a mi m'encanta que la gent sigui crítica, són els seus diners, al fin de cap nosaltres, si ells estan bé, si el poble està bé, jo estic bé, perquè jo sóc un veí més, en aquest moment sense cobrar ni un cèntim, perquè encara van pagar, però ja em pagaran. Ja arribarà. Però vull dir jo que jo compartic, si Mata és un poble que té una estructura social, diguem-ne, molt igualitària, no n'hi ha grans fortunes, ni grans magatzems, ni com em refiero, per exemple, que sí que n'hi ha, que té una renta per càpita de, per això, de 30.000 euros per habitant, bueno, això no s'ho creu quasi ningú, però és així, les dades són les dades. En Simat la renta està bé, són uns 14-15.000 euros per habitant, que tampoc són una cosa molt sana, però bueno, les estadístiques es fan per domo sua, vull dir, això es fa pel que li interessa fer aquestes estadístiques. Simat està bé, i jo sí que he notat un descens de l'atur, sobretot en aquests dos últims anys, perquè la pandèmia ha fet que tot el que és el sector agrícola s'hagi recuperat una mica. La taronja està venent-se més o menys bé, la gent està treballant, la crisi afecta altres sectors, però bé, per exemple, el sector serveis, els serveis sí que pobrets, pues això els afecta prou, però a l'agricultura, tot i que denuncia, i era una cosa que també em va preocupar com a centrar, vaig denunciar les situacions d'esclavitud que n'hi havia en el món dels cítrics, i això a mi em va indignar. Em va indignar tant que el primer que vaig fer va ser crear una junta local de seguretat precisament per tractar dos temes, el tema de l'esclavitud en l'horta i el tema també de la violència de gènere. Parlant vostè d'aquesta última denúncia de l'explotació en el camp, recorde, hi ha un grup de música d'ací de la nostra comarca, joves de diferents poblacions, que es diuen Escama, que han tret un últim single que es diu Esmorzar, que critiquen aquesta explotació que per 4 duros que no en donen ni per acabar el mes, mentre el gran propietari està passejant-se en grans vehicles. És una qüestió que no hem d'oblidar, aquesta explotació en el camp. Valoració positiva d'aquests anys com a representant polític, alguna decepció? Bueno, decepció, jo crec que no. Alguna cosa que s'ha fet... A mi el que no m'agrada de la política és que, pues que es personalitzi. O sigui, que tu per atacar a un altre, a més, en pobles molt xicotius com Simat, no cal atacar a un directament per a intentar... Està molt bé que tu critiques la gestió. La jugada bruta, podríem dir. Exactament. Jo crec que això és lleig. Això m'ha passat, però... Perdone, no passa res. Això és una cosa que potser s'ha fet inconscientment. No, en general estic molt content del meu equip de govern, n'he tingut dos, molt content també de la cooperació local, de tots els partits de la cooperació local, jo crec que són bones persones, però cau fa una gestió pues, com pot o com sap. I el poble és un encant, el poble és una meravella de poble, tenim la joia de la corona, l'article 57 de l'Estatut d'Autonomia, que diu que el monestir està encimat, i per tant jo crec que és un poble pacífic, és un poble, no n'hi ha molts problemes d'ordre públic, és un poble... El que em preocupa és que l'envelliment del poble. Però ara, mira, gràcies als romanesos i als anglesos, no, perquè són quasi tots són com a jubilats, ells venen com a jubilats, ja no venen així a treballar, però els romanesos sí. Ha descendit una mica el que és la població, i la població actualment és una població que no és massa jove, però bueno, això és una cosa que si estem fent ara un polígono industrial, un pla general estructural, n'hi haurà un polígono, i això atraurà gent. Sí. Segurament això estarà aprovat abans de 2 anys o com a màxim de 2-3 anys, i això atraurà gent per a poder treballar. Això farà també que n'hi ha cases buides i que s'ocupen aquestes cases. Simat és un poble que no necessita créixer molt, perquè tampoc té un terme per a créixer molt, perquè quasi tot el seu terme és muntanya. Però sí que és un poble que necessita un polígon industrial per a poder, i a més està molt prop del de Benifairó, que pràcticament això es podria com a una unitat. I jo crec que quan tinguem això, això atraurà gent d'altres llocs,
que ja la té, i gràcies a aquesta població estrangera que tenim, que és comunitària, sobretot de romanesos i de búlgars, gràcies a això, Simat no ha baixat de 3.000 habitants, sinó, a veure, m'ha baixat de 3.000 habitants. Jo estic molt agraït en ells, en tota aquesta població, perquè gràcies a això, saps que de 3.000 habitants cap arrere, resulta que tens menys subvencions, o les subvencions són molt més baixetes que a partir dels 3.000 habitants. I totes aquestes coses jo crec que n'hi ha que agrair-les, no? I això és molt important. Víctor, vostè començava al principi de l'entrevista també que no hauria de sorprendre la decisió de renunciar a la retribució com a alcalde una vegada arribada la jubilació, però evidentment no és habitual, tristament no és habitual. I vostè deia aquest aspecte de no tenia molt clar que no volia professionalitzar el meu càrrec polític, que això sí que malauradament és molt habitual. Sí, jo no veig d'això, jo veig del que he treballat durant 42 anys, llevat d'estos 6 últims anys. Llavors, jo quan vaig entrar, el primer que vaig fer, dic, si sóc alcalde no vull més de 3 voltes el salari mínim, em vaig equivocar i en comptes de 1.900 euros, estaven 650, estic parlant en net, doncs vaig 1.780, és el que vaig calcular jo. Després vaig renunciar a les dietes, vaig dir que en aquest sou ja incloïa les dietes. Això crec que ho ha fet Angela Merkel i jo, i algú més, no ho sé. I Angela Merkel està diametralment oposar al que pense jo. Però bueno, bé, en això jo admiro, encara que sigui una dona de dretes, però admiro aquesta honestitat que ha tingut aquesta dona, però ha fet exactament igual. Jo crec que en aquest sou està en les teves dietes. Jo no he cobrat mai ni una dieta d'alcalde ni com a president de la Mancomunitat, que per cert, el sou de com a president de la Mancomunitat ha sigut de 20 euros, que es queden 18 euros nets. No, això jo crec que no. I després crec que ara tindré una dedicació de 24 hores. Si tu estàs d'alcalde, si estàs allí, doncs has d'estar 24 hores. El telèfon no ha tingut obert a tota la ciutadania, en algunes coses m'hauré enganyat, en altres no, no puc atendre a 3.500 persones o 3.300 a l'hora, però sí que he tingut sempre la meva porta oberta per a tot aquell que vulgui anar allí a reclamar, fins i tot a explotar, perquè hi ha moltes que allí el despatx de l'alcaldia pues, també és una espècie de confessionari, no? Molta gent ve inclús a contar problemes, no solament situacions administratives, sinó també problemes. O sigui que en aquest aspecte això a mi m'ha servit moltíssim també per a conèixer el meu poble, i el meu poble són els meus veïns i les meves veïnes, o sigui, és gent igual que jo. Per tant, per això, jo crec que el balanç d'aquests anys és positiu, estic content, el poble ha millorat en molts aspectes, a més n'hi ha més cultura participativa, n'hi ha més cultura en general, i sobretot hem intentat també, un ajuntament no és el CERVEF, però un ajuntament sí que pot ajudar a pal·liar el que és l'atur en un poble. Jo crec que això ho hem fet i anem a fer-ho encara més durant aquests dos últims anys que queden, aquests dos darrers anys que queden, també anem a incrementar-ho amb més tallers ocupacionals. Ja per a finalitzar, quan acabe la legislatura, ja amb aquest temps lliure, amb aquesta consciència tranquil·la i ben neta, a què dedicarà el seu temps? Molt fàcil, però igual em vaig cap a Alemanya. La meva dona era emigrant en Marburg-Andeland, és un poble preciós, per cert, és el poble de Germán Grimm, i segurament farem viatges, estarem estades allí en Marburg, i per supost escriure. Col·laboraré segurament en algun mitjà informatiu, jo he sigut durant 28 anys corresponsal del periòdico de Catalunya, he estat també en el TEM, he col·laborat també en l'AS, en molts mitjans informatius, i segurament em dedicaré a escriure. De fet, tinc en dos editorials pendents dos llibres que no els puc fer ara, però que els acabaré. I això, i també m'han dit, pues escriu també les teues memòries, no memòries com a alcalde, sinó les memòries anteriors, que són molt més sucoses que les d'alcalde. L'alcalde és la vida quotidiana, normal i corrent, però jo he estat també molts anys en un gabinet de premsa de alguns consellers, i a través dels mitjans informatius on està, doncs, també he conegut molta món. A més, he tingut la sort de ser periodista en el moment que s'encetava tot. Venia la democràcia, venia l'autonomia, o sigui, he tingut la sort de veure en primera línia com anava incrementant-se, com anava passant transferències, com transferien el poder del govern central fins a les autonomies. I això també m'ha sentit per aixina molt identificat en aquest temps, no? Ha sigut un temps molt bonic que, per desgràcia, per la vanitat del ser humà, vanitas vanitatis, et omnia vanitas, pues la gent es comés i aquesta mena de capitalisme gangsteril que tenim ara i brutal pues fa que la gent actue com actue.
però sempre n'hi ha gent honrada. Jo crec que l'honestitat, jo crec que la política, l'honestitat i la vocació és fonamental, això és fonamental. El que no, fracassarà tard o prompte, o si anirà cap a casa o si anirà a la presó. Passa factura. Perfecte. Interessant testimoni. Quan tinc alguna cosa, una o l'altra, ve ací, ens ho conta i en parlem, que serà ben, ben interessant. Moltíssimes gràcies, Víctor Manzanet, enhorabona, i sobretot enhorabona per posar aquest punt final quan arribi el moment d'acabar la legislatura amb aquesta consciència ben tranquil·la i ben neta, i tots sabem a què referim en l'àmbit de la política quan diem aquestes paraules. Moltes gràcies i seguim en contacte. Gràcies, moltes gràcies. Posem nosaltres el punt i final este des de Magazine, des d'ací, des de l'hotel RH Bairén, en Spa, en primera línia de la platja. Sí, perquè des d'ací mateixa estic veient la platja, així és que fantàstic. Tenim ací la piscina, habitual en la terrassa de la planta baixa, la piscina en el terrat, aquest espai únic amb la Infinity Pool. Així podem trobar de tot, així estem en un paradís, en primera línia de la platja, en l'hotel RH Bairén, en Spa. Gràcies per estar ahí i ja saben, on trobar-nos sempre així, en la televisió de Gandia i la comarca, la seva televisió. Telesafor, fins al pròxim programa. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.